Andreu, què diu, Redeila, com esteu? Esteu bé? Jo és que tinc ahí un problema al cap i és que no entenc algunes pel·lícules, que se podrien haver acabat molt més antes de lo que deuria, Per exemple, ixa de Regreso al Futuro, tu. Ixa pel·lícula s'acabaria enseguida si la fera jo, perquè en el moment en què hi ha un empastre que s'ha fet per ací per allà, en el futur o en el passat, tu agarres el DeLorean, te'n vas al moment en què Doug estava pujat en un retrete despullat, penjant un rellotge, va caure de tot, se va pegar en el cap en el vàter i se li va ocurrir lo del condensador de flujo que fa anar avant i arrere en el temps, com bé sabem tots. Tu en vez d'això, això me major, tu li fiques baix un colxó, que hi caiga llargastès, però finet, i suave, i no se li ocurriria lo del condensador de flujo. Entonces acabarían tots els problemes, Després està ixa de Independence Day, tu. Pues no diu que vaig pujar dels anys 90 en un ordenador d'ixos que anaven encara en disquet, pujar dalt amunt on està ixa nave extraterrestre i fica un virus, diu. Això és també no encara. Els aliens reals, que me dóna vergonya pensar-ho, i mare de Déu, esta gent estan allà rient-se encara. Diuen, va pujar-ho de la Terra en un ordenador que va en disquet, me l'asombren, i han d'entrar així s'embombar en un virus. Això és impossible, diuen ells, se'n riuen. Després està la de Karate Kid, tant de lío d'ensenyar-li al Daniel Sanz que paix que sigui un filderam karate per combatir contra esta gent. Això al principi del jaleo tindria que agarrar el senyor Miyagi, entrar allí dins de lo que és el dojo, no? On estan fent allí aquells malos karate i dir, a veure, Redeila, què passa així? Començar a s'empastrar, limpiar, pim-pam allí a tots. A veure, el mestre sí qui és, pim-pam, pum! S'ha acabat, tot ja terra llargastesos plorant. I que com torne a enterar-me de que li pegueu al meu amic el filderam, tornaré així a pegar-vos capsotaes a tots. Ahí s'acabaria la pel·lícula i ja està, mos ahorraríem 3 o 4 pel·lícules que han fet. Després està Dragon Ball. I ser Dragon Ball que dona la casualitat de que conforme van creixent Goku, els adversaris també estan sempre al seu nivell. No s'ha donat el cas que ha vingut, per exemple, de Dragon Ball Z, un dels malos, al primer capítol de Dragon Ball, que haguera passat. Pues que haguera reventat a Goku, així no quedaria planeta Terra, galàxia, ni quedaria res. Entonces, totes aquestes coses a mi me pareixen que són un poc rares, de les pel·lícules, i no les entenc jo. Vosaltres teniu alguna pel·lícula per ahí que no li trobeu sentit, també? Dieu-ho si vayes. Bo!